per poder mobilitzar-los. Des d'en Lluita, en Lucha, organització de l'Esquerra Revolucionària, engegant la campanya Pagar el deute és, que pretén aclarir les conseqüències del pagament del deute per part del govern de l'estat espanyol. S'ha entrat en una espiral de prioritat de pagament del deute, recessió econòmica i més endeutament, que es materialitza a les retallades de tot tipus. La ja més que segura petició de rescat per part del govern del PP tindrà unes condicions i retallades salvatges imposades des de la Comissió Europea, que aplastaran drets bàsics de la classe treballadora, aconseguits a través d'anys de lluita. Pagar el deute és més crisis. Es destinen doblers del sector públic als bancs. Puja l'IRPF i l'IVA i tots els impostos de la majoria de la classe treballadora. No es toquen l'IBI ni l'impost de patrimoni, ni s'implementa la taxa Tobin. És a dir, obliguen a pagar la crisi al 99%, mentre que mantenen els privilegis de l'1%. Pagar el deute és menys sanitat pública. El pagament dels interessos del deute lleva pressupost de la sanitat pública. Pagar el deute és més destrucció del medi ambient. El deute és fomentat pel capital, que a la vegada especula amb tot tipus de matèries i macroprojectes que no respecten el medi ambient. En concret, el canvi climàtic i la crisi ecològica són conseqüències del sistema econòmic capitalista, de la forma de relació que estableix amb la natura. Pagar el deute és menys educació pública. Per recaptar més dobbers, per pagar els interessos del deute, es deixa de subvencionar l'educació pública. Es fomenta l'educació privada, el centralisme educatiu, la segregació i el darwinisme social, el fanatisme religiós i la competència. Pagar el deute és més atur i més acomiadaments. Les condicions imposades per al rescat porten inevitablement a reformes laborals que inclouen la facilitat i abaratiment dels acomiadaments o la reducció per subsidi per atur. Pagar el deute és més crisi. Pagar el deute és més atur i acomiadaments. Pagar el deute és més opressió per les dones i LGTB. Pagar el deute són més taxes per la universitat. Pagar el deute és Més destrucció del medi ambient. Pagar el deute és menys sanitat pública.